Vaja, no, és que no acabaré. Guardiola, Heinkes, Mourinho. Hitchfield, Del Bosque, Mourinho, Guardiola, Heinkes, Saki... Ui, compte que ataca el Madrid, que pot marcar gol. Rodrigo. El gol de Rodrigo en la jugada per l'esquerra, al minut 32 de la primera meitat, ha fet una paret a la banda esquerra. Rodrigo, amb el seu compatriota i amic Marcelo, ha anat esquivant defenses de l'Espanyol, toveig, ja us ho diré, s'ha plantat a l'interior de l'àrea i fàcil, amb la cama dreta ha creuat la rematada al pal llarg per superar Diego López i fer el primer gol del partit. No havia avisat moltes vegades al Madrid, no havia generat moltes oportunitats clares, però en aquesta paret entre Rodrigo i Marcelo han estat Toveig i Ángel, també Sergi Gómez, es veuen superats Calero i Aleix Vidal també. Marca el primer al Madrid, 33 i mig de la primera al Bernabéu, la festa blanca s'encarrila, gol de Rodrigo, Real Madrid 1, Espanyol 0. Rodrigo que rep la felicitació dels seus companys, també del Santiago. D'aquest primer temps 1-0 guanya el Madrid, gol de Rodrigo, i allargarem una mica per la pèrdua de temps. Ben bé 4. Sí. Ara que reclamava una falta Rodrigo, l'àrbitre Manuel Montero diu que no n'hi ha pas. Ui, que Tovet i Ángel Herrera en la sortida li regala la pilota al Madrid i el segon de Rodrigo. Què fa Ángel Herrera, que s'ha deixat prendre la pilota per darrere, regalant-li la possessió al Real Madrid. Rodrigo s'ho ha cuinat, Rodrigo s'ho ha menjat, al pal curt la rematada del brasiler. Fins i tot el realitzador del partit sap qui és el principal culpable d'aquest gol, assenyala directament amb la imatge i Ángel Herrera, principal culpable del 2-0 a 1 minut i mig pel 45, l'Espanyol que llença definitivament la tovallola, Real Madrid 2, els dos de Rodrigo, Espanyol 0. Doblet de Rodrigo, creu errada de Ángel Herrera en la sortida de pilota, i ara veiem a Manuel Montero dirigir-se a la zona de la banqueta de l'Espanyol, parlant... Segueix estès, sobre la gespa a l'interior de l'àrea del Real Madrid, que ara munta el contracop. Sí, perquè RDT i Melendo s'estaven passant la pilota com si fos la classe de P3, compta perquè ataca el Madrid cap al fet el tercer, Asensio, i el gol. Gol del Madrid, gol d'Asensio en una pèrdua, estaven jugant la pilota teva meva en curt RDT i Melendo com si fos, no un entrenament, no, com si fos un partit de solters contra casats, d'una manera lamentable. Ha perdut la pilota a l'Espanyol i el contraatac Asensio ha fet el tercer. A tot això, Aleix Vidal demana penal a l'altre costat. Però Manuel Montero, que està parlant amb l'auricular, ha de dir el què? No, jo crec que no és penal. La Roya una vegada i ha deixat anar la pilota. Ara veiem la repetició de la jugada. Per mi no és penal. És ell que trepitja, no? Jo crec que es fa mal trepitjant el jugador del Madrid quan després de saltar. I després la pèrdua, ostres, imperdonable. Ni la cara de RDT ni la cara de Vicente Moreno. Sí, perquè sí que l'agafa pel coll, per la samarreta, vaja. Mira el Madrid, el quart de Benzema. La jugada de Vinícius per l'esquerra i ara sí que no hi haurà fora de joc cap futbolista. Molestava Diego López, jugada per l'esquerra de Vinícius per fer el quart del Madrid en la rematada de Benzema amb la cama esquerra sobrant Diego a 10 pel final, 35 i mig, segona part, Real Madrid 4, Espanyol 0. 26è gol de Karim Benzema a la Lliga, màxim golejador, 42 gols en 42 partits, més 11 assistències. Aquests són els registres del davanter francès, probablement el millor futbolista del món ara mateix, que rep l'ovació del Santiago Bernabéu, i els jugadors de l'Espanyol totalment derrotats i pensant ja en acabar el partit i marxar ràpidament cap a Barcelona. Perdona, esbroncada entre Morlanes i Aleix Vidal. Morlanes, i encara dura, Sí. Morlanes li està dient a Aleix Vidal que... L'altre dia a Universo Balneario fuma molt. Fumava sí. molt. Ho vaig escoltar, sí. S'ha acabat. Xiula Manuel Montero al Santiago Bernabéu. El Real Madrid és campió de Lliga. Ha derrotat en aquest partit l'Espanyol per 4-0. Triomf clàssic del conjunt blanc que ho celebra a la gespa Joan Cabell. Sí, celebració dels jugadors del Real Madrid, que ja han fet una pinya al prop del cercle central. És el 35è títol de Lliga de l'equip blanc, el 8è aquest segle XXI, el 94è títol oficial a la història del club.
surten els futbolistes de la banqueta, salutació també entre els pocs jugadors de l'Espanyol que abandonen el terreny de joc, i ara evidentment doncs arriba el moment de la celebració, els futbolistes que no estaven convocats, els lesionats, els titulars, els suplents, també Carlo Ancelotti, el cos tècnic, tots ells es dirigiran cap al cercle central